This meeting is being recorded. Vale, perfecte. Bona tarda, benvinguts i benvingudes a aquesta sessió d'eines per donar a conèixer el projecte i generar interès a la ciutadania sobre comunitats energètiques que impulsem des de Som Comunitats amb l'ajuda i el suport del Departament de Catalunya, concretament del Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat. Llavors, avui enfoquem molt aquesta sessió en com intentar aquell projecte que tenim a les nostres mans, com que vagi avançant i com fer arribar a tota la gent del nostre territori perquè es vagi sumant en aquest projecte. Explicarem doncs, la campanya Suma't, els recursos que posem a disposició des de Som Comunitats i també petits consells de com intentar integrar més persones en el nostre projecte, com donar-nos a conèixer. I ja per últim, us explicarem 4 consells de com construir la teva comunitat energètica pas a pas. Bé, com hem dit, és un projecte de Som Comunitats. Som Comunitats, el nostre objectiu és assolir la transició energètica apostant per les comunitats energètiques a partir d'un model inclusiu, 100% renovable, on tota la potencialitat caigui en mans de la ciutadania. Llavors, som una cooperativa que formen part 7 cooperatives. Som Energia, Som Mobilitat, COPDEPS i Plural, que Plural en el seu moment també està integrada per 5 cooperatives, EPI, Arquenova, Suno, Tàndem Social i Som Mobilitat. Llavors ara seguim explicant la part de la campanya Suma't. La campanya Suma't, que segurament ja esteu al cas, però tornem a fer un repàs. La campanya Suma't el que promou és que la gent es sumi a la nostra comunitat energètica o al nostre projecte de comunitat energètica i que tinguin un recurs, tota aquella gent que no sàpiga si en el seu territori hi ha alguna cosa que està movent o no, doncs que ens puguem afegir allà perquè no ens coneixem totes, però és un espai de trobada i que puguem reunir-nos i agrupar-nos com a persones per intentar tirar endavant aquesta comunitat energètica. Llavors, els passos són aquests 4 passos. El primer pas és buscar la teva zona en aquest mapa, comprovar si és una comunitat energètica que està en marxa o encara no està en marxa, omplir un formulari de quina és la teva predisposició amb totes les teves dades de contactes perquè ens puguem posar en contacte per anar-te informant de com avança la teva comunitat energètica i per últim rebràs un correu electrònic confirmant-te que ja formes part de la campanya Suma't i que per tant ja aniràs rebent totes les comunicacions. I quines són aquestes comunicacions? Bàsicament, quan nosaltres omplim aquest formulari ens dona una opció de quina és la implicació que jo vull tenir sobre el projecte. Si vosaltres marqueu que m'agradaria liderar aquest projecte o m'agradaria participar d'aquest projecte, el que fem és agrupem totes les persones que s'apunten amb aquesta mateixa idea i quan s'assoleixen 3 persones o més, posem en contacte aquestes persones entre si. Per què? Perquè es puguin trobar, perquè puguin parlar, perquè puguin veure quins punts de connexió tenen i a partir d'aquí començar a impulsar el grup motor. El grup motor és aquest equip que comença a construir la seva comunitat energètica, no? És qui comença a parlar de com ho farem, quins són els projectes que volem, anem-nos a constituir com a cooperativa, com a entitat o com el que es cregui més adient, però són les primeres persones que comencen a liderar el projecte. Un cop s'ha format aquest grup motor, es posen en contacte amb la resta de persones i se'ls informa quin és l'estat de situació del projecte. I a partir d'aquí es dona d'alta el projecte a la plataforma de Som Comunitats, en el mapa, i aquest indicador que estava d'un color verd clar passa a un color verd fosc i, per tant, vol dir que hi ha un projecte consolidat i que està avançant a esdevenir comunitat energètica. Què passa, però, si jo no marco que vull liderar o que vull aportar, sinó que senzillament no tinc temps o que no puc aportar-hi massa la meva dedicació? Doncs no passa res. El que fem és informar-te si existeix o no existeix grup motor en aquesta zona. Si existeix grup motor, es posarà en contacte amb tu perquè puguis seguir avançant i saber com està aquest projecte, però si no hi ha grup motor, al cap d'un temps, bastant de temps, t'informem que seguim sense haver-hi un grup motor i, per tant, animem a les persones que puguin fer aquest pas endavant i puguin esdevenir-se en elles mateixes un grup motor, seguint els mateixos passos que abans. Posem en contacte les persones que tenen interès, formen aquest grup motor d'impuls de la comunitat energètica i a partir d'aquí es poden relacionar amb la resta de persones del territori. I tot això, com ho farem des de Som Comunitats per donar-vos eines? La primera eina i una eina molt important és el fòrum. Aquest fòrum és un espai de trobada i d'intercanvi de comunicacions, bàsicament per
poder comunicar les meves iniciatives de les comunitats energètiques, ja sigui perquè vaig a fer una xerrada, ja sigui perquè ja tinc la comunitat energètica avançada, o senzillament per dir, mira, ja ens hem constituït i, per tant, anem-ho a celebrar. També és un espai d'aprenentatge on podem preguntar i alhora resoldre dubtes de les persones que formen part d'aquesta xarxa i aquestes aliances que busquem en aquest fòrum, i per tant el que busquem és passar de la teoria, no, i del debat, passar-la a l'acció. I això, com més col·laborativament ho fem i amb l'ajuda de tothom, doncs serà molt més fàcil que puguem tirar endavant tots els projectes. I per tant al fòrum ens hem de posar al cap que és un espai viu i col·laboratiu, que no és un espai on des de Som Comunitats només hi anem penjant coses, sinó que l'objectiu és que cada persona o cada comunitat energètica o cada grup motor es senti lliure de penjar i impulsar o demanar o promoure o compartir tots aquells documents que vagin trobant i que creguin que sigui rellevant per la resta de persones i, per tant, no haver de fer una feina de busca, sinó que tenir un espai on tenir tot això centralitzat. Què més oferim des de Som Comunitats? Oferim les guies. Actualment hi ha unes 11 guies publicades, des de què és una comunitat energètica, 4 consells sobre mobilitat elèctrica compartida o punts de recàrrega, també des de la part de la flexibilitat o formes jurídiques, també alguna guia de casos pràctics de comunitats energètiques, i tot això una mica amb la idea de que us siguin eines i recursos per tenir més coneixements a l'hora de prendre accions sobre la vostra comunitat energètica. També tenim a disposició uns materials que hem elaborat des de Som Comunitats, que us els podeu fer vostres. Concretament tenim un cartell per xerrades, una publicació per compartir les xarxes socials i també una plantilla de presentacions, que senzillament és entrar en aquest enllaç que us compartirem un cop finalitzem aquesta presentació. Ho tindreu perquè hi pugueu accedir a tots els enllaços i teniu accés a aquesta documentació. Us la baixeu, editeu amb les vostres dades que necessiteu i, per tant, és un recurs que teniu i no haver de crear nous productes de difusió. Alhora que també tenim uns vídeos i uns enllaços al canal de YouTube perquè pugueu consultar totes les coses que hem anat fent, des de promoció de la campanya Suma't, videotutorials de com funcionen les diferents eines de Som Comunitats o totes les sessions de benvinguda i acompanyament que vam fer l'any passat perquè pugueu consultar tot el que ja s'ha anat construint i ja s'ha anat avançant, així com també experiències d'altres comunitats energètiques que ja estan en ple rendiment i que, per tant, ens poden servir per construir la nostra comunitat energètica. A part de tot això, a la nostra pàgina web també hi trobareu a l'apartat de Som Comunitats les preguntes freqüents, diferents preguntes sobre coses molt bàsiques, no? De què és una comunitat energètica, si jo tinc autoconsum individual, m'interessa participar d'una comunitat energètica, també des de coses organitzatives, no? Què necessito per esdevenir comunitat energètica, tota la part també de model econòmic, que és una aportació a capital social, que és una aportació a capital voluntari o obligatori, o també dubtes sobre la participació i els serveis, no? Quins són els serveis que pot implementar una comunitat energètica. I ja per últim, el recurs més important és que sapigueu que tenim una direcció de correu electrònic a info@somcomunitats.com perquè qualsevol dubte que tingueu us pugueu dirigir a nosaltres per intentar resoldre el vostre dubte i donar-vos les màximes d'eines possibles perquè seguiu avançant amb la vostra comunitat energètica. I ara sí, deixo pas a en Roger. Endavant. Molt bones, gràcies, Joel. Bé, doncs continuem. També hem volgut dedicar un espai avui per veure què podem fer, alguns tips per poder arribar a més persones i establir més vincles, més contactes. Llavors, hi haurien 3 actors a qui dirigir-nos, principals. El primer seria el veïnat, aniríem a fer campanyes comunicatives. Avui no profunditzarem gaire, però donarem unes indicacions superficials perquè més endavant, en altres sessions, ens centrarem bastant en fer campanyes comunicatives i veurem quines són les recomanacions que ens poden ajudar a potenciar aquest impacte, no? A potenciar l'impacte per arribar a més gent. Llavors, per començar, volem ser conscients de que l'objectiu de la comunitat energètica és arribar a totes les persones possibles, no, de l'entorn. L'objectiu seria que tothom, totes les persones al nostre barri o municipi, depèn quin sigui l'abast de la comunitat energètica, doncs sàpiga i en parlin de que hi ha comunitats energètiques. A dia d'avui, doncs igual és un tema que va sortint, però encara falta molt per explicar i per fer arribar a la ciutadania. Llavors, s'han d'anar organitzant esdeveniments, actes, sessions, també cal un impuls potent
comunicatiu, de mitjans de comunicació. Bé, de moment anem avançant amb l'arribar, no, a les persones, però vaja, el grup motor aquí té una tasca bastant important. El missatge ha de ser clar i resumit. Les persones, a dia d'avui, el concepte de comunitat energètica està molt difós, no queda clar. De fet, ja sabem que encara no hi ha una regulació, no? Les directives que es van aprovar a Europa no s'han transposat en la seva totalitat. Llavors, moltes persones encara no saben què explicar o com explicar-ho. Més o menys amb les experiències que ja tenim a dia d'avui, ja podem basar-nos, no, en fets reals o en què s'està fent. Però vaja, el que és important és ser clar, resumir amb idees bàsiques i mica en mica doncs, ja aniran apareixent més preguntes. No? Sempre apareix la típica pregunta de quant costa, podria estalviar diners, no? Què m'aporta a mi una comunitat energètica? I és això el que anirem desplegant mica en mica. I sobretot l'objectiu d'aquestes comunitats energètiques és posar la ciutadania al centre i tot parteix d'una bona organització i prendre decisions de forma col·lectiva. Això també requereix d'un canvi cultural, un canvi social i anem cap a mecanismes de democràcia, de potenciar encara més la democràcia directa, no? On les persones cada cop doncs, contribueixen amb el temps disponible doncs, l'evolució d'aquesta comunitat energètica i aquest nou actor que apareix, no? Dins la transició energètica. Llavors, què podem fer per potenciar... Nosaltres som comunitats, hem elaborat material des de que vam començar a treballar ara fa uns 3-4 anys amb el tema de comunitats energètiques. Llavors nosaltres tenim aquesta presentació, la penjarem i la tindreu a disposició. Llavors, entre els materials que tenim ja preparats, tindríem doncs, el com assentar una comunitat energètica, una guia pas a pas, que ara la trobem al fòrum, però estem en un moment, i després la comentarem, no? Estem evolucionant aquests detalls, no? Ho hem volgut fer en un format guia o una manera ràpida, àgil, de veure i entendre quins són els passos, no? Perquè es pugui veure clarament doncs, per on hem de passar fins a consolidar una comunitat energètica. Això estarà al fòrum i en breus tindreu l'actualització, que aquest any doncs, tenim aquesta actualització, aquesta novetat que us volíem compartir. Com a molt estarà aquest mes d'abril ja estarà a punt perquè la pugueu consultar i ens pugueu enviar el vostre feedback, les vostres valoracions. Després també tenim el document recopilatori amb propostes d'accions i organització per a grups motors, impulsors. Tenim guies de Som Comunitats, que és el que ha comentat el Joel. Tenim les sessions gravades, que també tenim l'enllaç i el Joel també les ha comentades. I les relatories de l'any passat, on es destaca doncs, l'experiència de les diferents comunitats energètiques que van passar l'any passat a explicar-nos com ho van fer elles per poder consolidar una comunitat energètica, les comunitats energètiques pioneres. No? Entre elles doncs, trobàvem Balanyà, la Tonenca, la Bordeta, estava també Energia Bonita de la illa de la Palma, de les diverses comunitats energètiques, les principals comunitats energètiques que han avançat més ràpid en el seu desenvolupament. Després també tenim una plantilla per si un cop volem passar a l'acció, tenim una plantilla de presentació per si la voleu utilitzar i us la podeu descarregar i fer-vos la vostra. Vosaltres podeu començar per aquesta plantilla, però si creieu que el format o hi ha títols o l'ordre el trobeu que es podria modificar, doncs és tota vostra. Podeu posar els logos, treure, afegir... Vaja, que és un material que està a la vostra disposició, que us el podeu fer vostre i que tant de bo us pugui ser útil a l'hora de poder presentar el projecte doncs, al veïnat, no? Quan ja prepareu una primera presentació amb la resta del veïnat. Llavors, com a recomanacions,
us diríem que feu un assaig, no? Ho comenteu entre el grup motor abans, feu una bona difusió abans de la sessió, no? Intentar arribar al màxim de gent per xarxes socials, fer un bon cartell, també tenim una plantilla per si voleu utilitzar-la, un formulari recopilatori de dades de persones interessades, que això ja us ho passarem, us ho podreu descarregar quan tingueu la presentació. I llavors, sobretot, és important que durant tot el procés d'elaboració de construcció d'una comunitat energètica ho feu des de la motivació i el bon ambient i l'energia positiva que pugueu portar dins. Llavors cal que us contegeu també de ganes, de motivació, d'energia positiva i aneu a passar-ho bé. O sigui, aneu a explicar el vostre projecte, les vostres intencions i que ho feu sobretot perquè creieu en què aquest projecte és una molt bona opció, no? per contribuir en la transició energètica des de la ciutadania. Llavors, després, també volíem afegir uns tips, unes recomanacions o uns comentaris, però no ens centrarem gaire en el tema d'administració pública perquè la sessió número 7 volem també dedicar-li més temps perquè és un tema que requereix que ja n'hi ha suficient material i eines i recursos per poder dedicar-li una bona estona. Però com a tall de resum, us podem comentar que els ajuntaments són un agent clau dins i les comunitats energètiques han de poder col·laborar o teixir aliances amb l'administració i poden ajudar de diverses maneres, depenent la quantitat de suport i recursos que puguin oferir. El que s'ha vist fins a dia d'avui és que els ajuntaments no acostumen a participar directament. Això vol dir que no s'acaben associant, ja sigui la figura jurídica sigui associació o cooperativa, però els ajuntaments no acaben de formar part directa de la comunitat energètica en la majoria de casos, sempre hi ha algunes excepcions, que les veurem. Però sí que col·laboren d'altres maneres, com per exemple cedint teulades, cedint instal·lacions, cedint punts de càrrega. Tot això és el que veurem a la sessió 7 i, de fet, ara us compartirem també recursos que ja podeu anar revisant, que segur que us serà molt útil i enriquidor. Llavors, el que podem veure és això, que l'administració pública és molt bona aliada, tot i que la comunitat ha de ser totalment independent. És a dir, no ens hem de fer dependents o no ens hem de tornar dependents de l'administració pública, perquè hem vist que en molts casos també l'Ajuntament no té una activitat o un rol molt actiu. I això què passa? Que si l'Ajuntament està en aquesta situació més passiva, en molts casos la comunitat energètica es queda a l'espera de que reaccioni o doni retorns. Llavors, no us quedeu estancats aquí. Hi ha moltes altres opcions que es poden fer i la comunitat energètica ha de poder ser suficientment sobirana com per poder avançar sense aquesta dependència de l'administració pública. Llavors, finalment també, comentem que el document que us hem esmentat prèviament és un document que va encarregar l'AECM a la consultoria Samso. És un document molt interessant i podeu veure aquí els temes que parlen de cessió de cobertes, sessions de sòl urbà, instal·lacions. S'analitzen alguns casos on els ajuntaments formen part de la comunitat energètica i després també parlen de com adquirir l'energia d'autoconsum, mobilitat elèctrica i principis de legalitat i canvi climàtic. Ja us diem que és un document molt interessant que s'ha publicat recentment, ara al gener, i la veritat és que també ofereixen plantilles d'estatuts, models de diferent documentació que us pot ser de molt utilitat i us animem a que reviseu aquest document perquè és molt interessant i enriquidor. I fins i tot que el compartiu a l'Ajuntament del vostre poble. I finalment, les entitats locals, que poden ser i segurament seran molt bones aliades. Animeu-vos a posar-vos en contacte amb elles, col·lectius, perquè de fet és que són col·lectius que seran rellevants per ajudar a difondre el missatge que emana de la comunitat. I llavors
veurem que la comunitat energètica incorporarà una cultura transversal, és a dir, no només tractarà temes sobre energia, sinó que també pot anar més enllà i podem anar a parlar temes de medi ambient, podem parlar de cultura, de cooperativisme, d'economia social, solidària, participació, pobresa energètica, és a dir, és un tema transversal i que segurament que diversos col·lectius, diverses entitats del municipi poden estar molt interessades en que la comunitat energètica tingui un vincle molt proper amb elles, amb les entitats. Llavors, també a la sessió 7 en parlarem amb més deteniment i avui també, finalment, mirarem els passos per esdevenir comunitat energètica, com us heu comentat prèviament. Tindrem al fòrum una actualització i avui ja us fem un avançament dels diferents passos que nosaltres hem detectat. Sempre comencem per un pas zero, que és, abans de començar, que sapigueu que us podeu inscriure a la campanya Suma't i fer difusió, perquè si ja anem alimentant la pàgina web, la plataforma, anem veient com cada cop la relació, o sigui, l'interès en les comunitats energètiques va creixent. Llavors ja és una manera també d'avançar i poder posar-vos en contacte amb totes aquelles persones que han tingut interès en constituir o desenvolupar, desplegar una comunitat energètica al vostre municipi. És el que ha comentat abans en Joel, llavors aquí no ens estendrem. El següent pas vindria a ser la formació, no? Informem-nos, investiguem sobre comunitats energètiques. És important doncs, que comencem a revisar el concepte de comunitat energètica. Veiem que va molt més enllà d'una autoproducció col·lectiva que podem fer, perquè molts cops el que hem sentit per xarxes socials o per diferents espais, doncs que un projecte d'autoproducció col·lectiva és una comunitat energètica, però no només. O sigui, és un dels serveis que pot desenvolupar la comunitat energètica. En les guies, per exemple, que tenim de Som Comunitats, doncs ho podreu veure al ventall. I veureu que d'exemples de comunitats veureu doncs, diferents tipologies, no? de comunitats que han fet ja diferents accions, diferents projectes. A la web de la pàgina de Som Comunitats també podreu veure un apartat de preguntes freqüents, que és el que acostuma a preguntar-se la gent al principi, i també tenim recursos informatius addicionals, o afegirem recursos informatius addicionals per poder avançar tot el que es vulgui en temes de comunitats energètiques. Després, el següent pas, important, començar a impulsar el projecte o unir-nos a un grup motor ja existent, no? I que ens comencem a organitzar. Sobretot, organitzeu-vos va dirigit a aquelles persones que vulguin participar d'una forma activa, no? Que tinguin temps i disponibilitat i motivació per començar aquesta coordinació entre les persones del mateix barri o municipi dins d'aquest grup motor, no? Que hem anat comentant diverses vegades. I llavors, a partir d'aquí, cal establir bé els passos, prendre consciència, calendaritzar-nos, prioritzar quines són les accions. I això és el que s'hauria de fer a les primeres trobades. Establir una cultura organitzativa, que quedi tot ben clar i prendre consciència també dels recursos, temps que tenen les persones que formareu part del grup motor. Llavors, estaria bé que us acostumeu a elaborar ordres del dia, amb les actes corresponents, un cop es faci la sessió, consensuar les reunions, no? Podrem determinar quin dia de la setmana ens va millor, o quina hora, quina periodicitat, o fem una setmana un dia, una altra setmana un altre, perquè puguin venir diferents persones. Això ja us ho organitzareu vosaltres. És important també compartir les propostes d'accions, fer un buidat, fer un bolcatge d'accions que es podrien començar a fer al principi, però sobretot, cal que després valoreu quines són les prioritats que creieu que hauríeu de fer en base a la vostra disponibilitat o ordre lògic en el pas a pas de la constitució d'una comunitat energètica. Perdó, Roger. No només aquí afegir que des de Som Comunitats hem elaborat un ordre del dia tipus, sobretot des de la primera sessió del grup motor
que ens trobem i comencem a construir, no? Doncs un ordre del dia sobre quins serien els primers temes que creiem que s'han d'abordar i alhora també un apartat de recursos, d'eines que ens poden ajudar per dinamitzar les sessions d'aquestes trobades del grup motor perquè siguin fructíferes. Merci per recordar-ho. Com podeu veure a la diapositiva, quan tingueu la presentació tindreu l'enllaç a l'ordre del dia de tipus i que podreu acabar desplegant doncs, a l'hora de fer l'acte. Merci, Joel. I què més? Com continuem? Doncs començarà a contactar amb prescriptores, administració pública que ofereix suport, no? Prescriptores i administració pública. Què és això de les prescriptores, ens preguntarem. Doncs les prescriptores són aquelles organitzacions que ofereixen recursos i assessorament gratuït. Ara, a dia d'avui, hi ha diferents organitzacions, com per exemple són les OTCs, si heu sentit a parlar, són oficines de transformació comunitària, que han rebut subvenció del Next Generation, d'uns ajuts, no, de les oficines, o sigui, que està gestionant l'IDAE, i a partir d'aquí, doncs, a Catalunya n'hi ha unes 9 oficines d'OTCs. Però vaja, no són les úniques. També els consells comarcals també tenen unes oficines també d'atenció, que es coneixen com OCTEs, oficines de transició energètica, oficines comarcals de transició energètica. Després, les diputacions també moltes ofereixen recursos, l'àrea metropolitana de Barcelona, els ateneus cooperatius també són un espai on ens podem recolzar si volem consolidar, crear una cooperativa o fins i tot una associació, també tenen algunes indicacions i ofereixen recursos i acompanyament. Vaja, que hi ha un seguit i molts cops ho desconeixem perquè ningú ens ho comenta o no ens ha arribat, llavors que les tingueu en compte. Que sapigueu que també nosaltres doncs, el que volem és això. Bueno, aquí, en aquesta diapositiva, veureu que hem afegit enllaços per si voleu veure pels ajuntaments, sobretot, quin rol han de tenir i formacions específiques per tècnics i secretaris, que això ja és més concret, però que deixem els enllaços per si coneixeu a personal de l'administració pública que pugui estar interessada o vosaltres mateixos també ho sou. Llavors, què més? Continuem, no? Amb el següent pas, un cop ja hem tingut aquesta relació amb l'administració pública, amb les prescriptores, doncs a partir d'aquí ja podem anar a dirigir-nos a la ciutadania. No? Convoquem una sessió oberta per començar a explicar en què consisteix això de la comunitat energètica. Pensem que les comunitats energètiques són un actor clau en la transició energètica el temps que trigarem en què les comunitats energètiques estiguin ben consolidades i tothom les conegui, trigarem temps encara. No? Llavors, serà important doncs, que partim de zero, que expliquem les coses el més fàcil, entenedores, i que quedi clar que és un canvi cultural on la societat cada cop participa de forma més activa en temes energètics, en el mercat energètic, cada cop anem aprenent més i cada cop anem aportant més crítica, no? Cap al model energètic en el qual estem, perquè passarem d'un sistema centralitzat, amb grans centrals, passarem cada cop amb generació renovable, descentralitzada, a les teulades, no? I llavors tot això vol dir que cada cop hi haurà més punts de consum. Bueno, s'extendrà, no? I es desenvoluparà un nou sistema i un nou paradigma energètic, on la ciutadania tindrà un paper molt rellevant. I per això doncs, hem de tenir clares les fases, no? de constitució i desplegament de la comunitat energètica. En aquest apartat també farem recomanacions a cada fase, no? Que serà imprescindible. Veurem el contingut de la sessió, això per explicar a la ciutadania, i sobretot veurem com podem fer per anar adherint cada cop més persones a la comunitat energètica, com promoure la incorporació de persones i concretament a la Xinxeta Som Comunitats, no? Per anar creixent mica en mica. Què més? Doncs aquí anirem pas a pas, hem d'anar, perquè al donar-se d'alta Som Comunitats, un cop ja s'hagi consolidat el projecte i ja comenceu, ja estigui bastant assentat, heu fet la presentació, veureu que
hi ha diferents passos. No? Primer heu d'anar al formulari d'alta de comunitat energètica. Allà podreu afegir, doncs, us trobareu un primer formulari. No? El segon pas, empleneu-lo. Us demanarà unes dades bàsiques, seran molt fàcils aquest primer formulari. Llavors, el tercer pas, nosaltres, des de l'equip de Som Comunitats, farem una primera revisió perquè veure que les dades estan correctes i si hi hagués alguna cosa que veiéssim o detectéssim que igual falta desenvolupar o que no s'ha posat bé, doncs poder-ho consultar i verificar-ho. Seguidament, enviem un segon formulari perquè ja n'hi hagi més detall, es puguin enviar imatges de la comunitat energètica, alguna foto doncs, de la presentació que veu fer, o, no, perquè es vegi el col·lectiu, les persones que esteu formant la comunitat energètica. Llavors, un cop heu emplenat el segon formulari, l'acabarem de revisar també l'equip de Som Comunitats i finalment doncs, ja us enviarem un correu un cop estigui amb la benvinguda i ja tindreu aquella xinxeta que abans comentava el Joel. Si veniu de la campanya Suma't, que teníeu una xinxeta verd clar, doncs aquell territori, aquell barri o aquell municipi doncs, ja passaria a tenir una xinxeta verd fosca, ja amb la comunitat energètica ja consolidada, que ja comença a caminar. El pas 6, doncs, aquí és on... Aquí pot ser diferent, aquest pas pot anar abans o després, no? Però nosaltres el recomanem que es vagi avançant per si en algun moment poden sortir ajuts, llavors en el moment llavors amb els ajuts es necessita una figura jurídica. No? És cert que cal doncs, tenir clar doncs, tot el que suposa constituir una cooperativa o associació. Nosaltres, en base a totes les experiències que hi ha a dia d'avui, doncs veiem que la cooperativa la cooperativa de consum és el que va agafant més pes i és el que es va extenent, és el que es va replicant més a diferents municipis, no? I a diferents territoris. Llavors heu de tenir clar doncs, els motius per constituir la cooperativa, quins passos s'han de fer, es farà també un recopilatori de recomanacions i alertes durant aquest procés, un directori de models d'estatuts i bibliografia de referència i eines de Som Comunitats de com us pot ajudar Som Comunitats doncs, en l'alta de sòcies, aportacions al capital, etc. El pas 7, caldria que ja tinguéssiu clar quines accions a partir de la vostra idiosincràsia, del vostre municipi, del vostre territori, doncs, quines accions, quins projectes i quins serveis voleu desenvolupar a la vostra comunitat, no? Al vostre territori. I llavors, en base a la disponibilitat que teniu, el grup motor i la força i l'energia que esteu tenint, doncs, organitzar unes actuacions, unes accions o altres, doncs, serà per poder determinar-les doncs, serà important doncs, fer una anàlisi, no? De veure aquestes variables que us comentàvem. No? Llavors aquí anirem veient, no? Quins serveis i activitats es poden desenvolupar segons la dimensió comunitària o la dimensió energètica. Perquè sempre recordeu que nosaltres com a motor de l'economia social i solidària doncs, ens agrada sobretot també aportar accions entorn a la dimensió comunitària, perquè això farà més fort el teixit associatiu, el teixit de la comunitat energètica i òbviament, doncs, totes aquelles accions energètiques que es podran desenvolupar. Els primers projectes o accions que acostumen a fer les comunitats, aquí doncs, les podrem llistar i podrem veure diferents exemples. També donarem alguns tips, algunes recomanacions per prioritzar quins són aquests projectes o què és el que acostumen a fer les altres comunitats energètiques que van més avançades i com podem fer servir les eines de Som Comunitats, no? Com us poden ajudar. Llavors, en penúltim pas tindríem el buscar finançament per executar aquelles accions que requereixen d'un finançament d'una inversió. Llavors, nosaltres tenim una guia que està penjada a la web de Som Comunitats, o al fòrum també el podeu trobar. De fet, si utilitzeu el fòrum, allà podeu afegir preguntes o recomanacions que us heu trobat en cas de que aneu avançant. I allà doncs, el que parlem és de les despeses, finançament, conceptes bàsics, no? D'aquest món de l'economia. Instruments financers detectats, els productes financers per comunitats energètiques que, com podeu veure llistats, doncs, existeixen el crowdfunding, crowdlending, subvencions, bestret de subvencions, el préstec bancari o aportacions voluntàries de capital i també doncs,
qui ens pot deixar diners o la cerca de finançament addicional. Llavors, en darrer pas, no seria menys poder parlar de tots aquells mòduls, eines que ofereix Som Comunitats i que us ajudaran a consolidar el projecte, perquè nosaltres el que vam pensar d'origen és desenvolupar un programari lliure, una eina en programari lliure que contempli totes les dimensions, o sigui, les diferents dimensions de la comunitat energètica i pugui anar més enllà de l'autoproducció col·lectiva. Us trobareu que hi ha algunes eines amb autoconsum col·lectiu només. Nosaltres anem més enllà i podem tractar temes de gestió societària, temes de financers, temes de comptabilitat, enviament de correus, un diferent recopilatori que també ho veurem més endavant en una altra sessió amb més deteniment, i veurem com ens ajudaran, el llistat de documentació i accions necessàries dels principals serveis i accions, i veurem els diferents exemples que hi ha avui dia. I bé, fins aquí hem arribat a la sessió d'avui. Esperem que no hagi sigut molt intens, però animem també a si voleu fer preguntes, comentaris, reflexions que pugueu tenir. Podeu fer-les o pel xat o fins i tot desmutejar-vos sense cap problema i fer les preguntes. Sentiu-vos lliures. Bueno, genial. Se m'escolta bé? Sí, perfecte, Andoni. Moltes gràcies per tota la feina que esteu fent. Gràcies per la sessió d'avui. Preguntes, no? Ha sigut tot molt clar, molt fàcil, però sí que agrair que encara cada vegada tenim més eines per poder tirar-les endavant. Jo estic a la Vall d'en Bas i encara no m'he posat. Aquí tenim una comunitat energètica que ve de l'Ajuntament. Llavors potser muntar una altra no tindria sentit i hem de trobar l'encaix. Bueno, espero poder participar a les properes. Moltes gràcies, companys. Moltes gràcies a tu, Andoni. Sí, moltes gràcies. No, Andoni, només l'Ajuntament el que té és un autoconsum compartit, no? I potser el que us podeu plantejar és transformar aquest autoconsum compartit que formi part de la vostra comunitat energètica, no? I intentar donar més serveis com a comunitat energètica i no quedar-nos només amb la part de l'autoconsum. Així és com a idees que potser us pot servir, però bueno, ja teniu un primer projecte i això també sempre està molt bé. Sí, tens raó. Hauria d'haver un consum compartit. Volia fer-ho ràpid i no m'he explicat. Sí, és una de les coses que estem mirant. Gràcies per l'aclariment, Joel. Perfecte. A tu. Anem veient també, aprofitem aquest comentari per també recordar que el fet d'organitzar xerrades, tallers sobre cultura energètica, sobre factura de la llum, sobre com consumim a casa nostra i com poder ser més eficients, no? Podem parlar de rehabilitació energètica a la llar, no? Com aïllar més la casa, com anar reduint la demanda energètica. Aquí és on anirem sent més sobirans o sent menys dependents, no? De l'energia, perquè com menys energia haguem d'utilitzar, menys dependents serem. Podem parlar d'eficiència energètica dels aparells o fins i tot de la cultura energètica, no? Que entenent com funcionen tots els aparells energètics, doncs després ens ajuda moltíssim a l'hora d'utilitzar-los i d'utilitzar-los de forma eficient, no? De la millor manera possible. I jo fa temps, quan encara no havia entrat en aquest món, pensava que igual ja no crec que pugui fer gaire més, però a mesura que vas entrant vas veient que sempre es pot anar caminant cap al consum gairebé nul, o de fet existeix el concepte aquest de cases en consum gairebé nul, que és un concepte molt interessant i que tant de bo les comunitats energètiques també vagin fent formacions i sessions en aquesta tipologia. De fet, aprofitem també per recordar que hi ha una de les guies que es diu parla de creixement, però que és bàsicament reducció del consum a les nostres llars i al nostre territori, i aquella guia parla de diferents accions que es poden dur a terme en comunitats energètiques per anar reduint els consums energètics, cada cop ser menys dependents. Molt interessant aquella guia que la va elaborar l'Observatori del Delta de la Globalització.
amb diferents comunitats energètiques. Aquí, volíem aprofitar per demanar-vos també, si hi ha més comentaris ara els fem, però recordeu, de fet us demanarem que empleneu el formulari de valoració de la sessió d'avui, us el compartim per aquí el xat i si els podeu omplir tan aviat com sigui possible, si pot ser ara, genial, si teniu algun dubte, però vaja que l'emplenament de formularis a nosaltres ens ajuden molt. Merci, Andoni. Ens ajuden molt per poder anar millorant sessió rere sessió i que cada cop siguin més enriquidores i i que tinguin, ajudar-nos a optimitzar, no? I a promoure la qualitat de les sessions. Sí, mentre l'ompliu, recordar-vos que això és un cicle de sessions, que avui hem fet la segona, que la propera és el 29 d'abril, també a les 6 de la tarda, és un dijous, que tractarem bàsicament recursos que podem anar desenvolupant mentre estem esperant els nostres projectes. No? És a dir, abans parlem de tenir l'autoconsum individual o tenir un vehicle de mobilitat elèctrica, doncs mentre esperem que tots els tràmits vagin avançat, què podem anar fent paral·lelament per donar a conèixer la nostra comunitat energètica i per anar-nos enriquint, doncs ens enfocarem aquesta tercera sessió, aquests recursos per seguir tirant endavant el nostre projecte. I això no vol dir que tanquem aquí la ronda de preguntes, perquè si teniu més preguntes, doncs aquí estem, i si no, doncs gràcies per la vostra atenció. Doncs moltes gràcies. Ens veiem a la propera. Perfecte. Que vagi molt bé. Això. D'acord. Gràcies a tu, Francesc, també. Gràcies per la sessió, sempre són molt interessants. Jo m'agrada seguir-la sempre que puc. No? Jo potser una pregunta que us faria seria sembla que hi hagi més activitat en llocs petits de Catalunya, no? En tema de comunitats. Ho pregunto, faig una pregunta així oberta, no? En la zona del Baix Llobregat així, no sembla, ja sé que el Roger és de Begues, no? Perquè ho ha dit abans, però no sembla que hi hagi gaire moviment, no? No sé, és una pregunta a l'aire, però també perquè jo, com que no soc capaç de perseguir-ho, no? Per entendre una miqueta més quina és la situació. Sí, doncs tens tota la raó. O sigui, pel Baix Llobregat encara no hi ha un gran volum d'iniciatives de comunitats energètiques. El que sí que podem veure és que, per exemple, a Cornellà hi ha una cooperativa que es diu La Bastida i que en aquest cas, no, en aquest municipi, sí que s'ha començat a generar un nucli, no? Arrel d'aquest impuls, doncs va ajudar molt. Clar, van rebre suport, ajut, finançament, i van fer una feina molt enriquidora i d'arribar a la ciutadania, no? Des d'aquesta organització que el seu objectiu tenia aquest, justament, impulsar una comunitat energètica i poder recolzar en tot allò que fes falta a la ciutadania per poder consolidar un grup motor i establir-se, no? I anar fent aquest acompanyament tan necessari. Què passa? Com que és quelcom molt nou i es requereix de persones voluntàries, no? De moltes hores, doncs ara el que es veu al Baix Llobregat és sobretot iniciatives més de col·lectius de defensa del territori, però s'estan començant a veure, hi ha més projectes. A Torrelles també hi ha un cas que va ser també arrel de l'Ajuntament, és a dir, sempre veiem que hi ha algú darrere, no, d'aquesta iniciativa. O ara estem pensant en iniciatives ciutadanes, no? O en projectes ciutadans, ens estem concretant. O, per exemple, a Begues, que, perquè igual vam començar a organitzar-nos, perquè veníem a Begues, el que va passar és que feia temps que es va consolidar una taula ciutadana pel clima i llavors allò ja va generar
una activitat ciutadana, no? I això va ajudar bastant a començar a fer accions i a començar doncs, a generar interès i curiositat dins la societat. Dit això, a Molins de Rei o al Baix Llobregat, doncs, bueno, Molins de Rei concretament, doncs ara hi ha diferents bastantes persones sòcies, per exemple, de Som Energia, o dins del mapa de Som Comunitats, de fet, volíem, a veure, volia compartir la pantalla. A veure, un segon. Vale, aquí ho tinc. Mira, ara compartiré, gràcies, Joel. Vale. Comparteixo. Share. Vale. Aquí. Doncs com podeu veure, si anem a buscar el mapa, és un exercici interessant, no? Si busquem, per exemple, Molins de Rei, doncs podem anar a veure que a Molins de Rei hi ha una xinxeta. Si li donem una xinxeta sumat vol dir que no és un projecte consolidat encara. I aquí el que veiem és que hi ha 20 persones interessades. Val? I què es pot fer? Doncs, quines propostes podrien sortir per Molins de Rei? Doncs, per exemple, es podria enviar, en breus ara estem evolucionant aquest procés de la campanya Suma't i volem que l'inici de posar-se en contacte sigui molt més ràpid i efectiu i àgil per les persones que us heu inscrit. Però vaja, que dins d'aquesta xinxeta doncs, hi ha persones que van sol·licitar, o sigui, van posar que volien un rol més actiu, no? Participar del grup motor, una participació activa, i hi va haver-hi persones que van decidir doncs, estar informades quan fes falta, no? Quan la comunitat energètica anés avançant. Doncs què passa? Que ara aquestes persones que estiguin interessades en desenvolupar una comunitat energètica a Molins de Rei, doncs qualsevol d'elles doncs, ja pot enviar un correu a les diferents persones fins a dia d'avui. Com ha funcionat a dia d'avui? Enviar un correu per començar a contactar amb la resta de persones de la comunitat que s'han inscrit a la xinxeta de Molins de Rei. Llavors es pot compartir el correu electrònic de la persona que està prenent aquesta iniciativa, no? Es pot compartir el telèfon perquè la gent es vagi posant en contacte i començar a fer una proposta de trobada amb aquelles persones que vulguin tenir un rol més actiu. I llavors, Joel, no sé si vols recordar dins de la campanya Suma't, no? Aquesta actualització que hi havia a dia d'avui, o afegir informació, com anirà evolucionant tot això? Bueno, no, només destacar això, no? De que s'estarà més a prop del grup motor i mirem que hi hagi més comunicació amb les persones que estan apuntades per anar informant de com avança el procés. Llavors, amb les persones que estan aquí apuntades, per exemple, a Molins de Rei, no? Doncs mirarem qui d'aquestes volen començar a treballar en aquest grup motor i a partir d'aquí anar informant a la resta de persones que han decidit o que no poden per temps o per implicació dedicar-hi més temps. Llavors, la idea és això, és que puguem intentar promoure i accelerar aquest procés de tenir la comunitat energètica en marxa en el nostre territori. Sí, gràcies. No, jo, evidentment, que reconec la feina que feu, no? Des de Som Comunitats, des de Som Energia, no? Però jo deia més des del punt de vista si teniu indicis més sociològics de per què les coses passaven o no passaven, no? Però era només en aquest sentit, no? Jo ja entenc que, jo també em vaig apuntar, em sembla que hi havia 4 nivells, no? Vaig apuntar com a nivell 3, no? Perquè tampoc no tinc altra feina, no? Diguéssim. I veig que la cosa no s'ha anat molt bé, llavors em preguntava una miqueta per què podia passar això, no? També per enfocaments diferents, no? Perquè segur que hi ha col·lectius que estan molt conscienciats, inclús militants, diria jo, no? No dic que tothom ho sigui, no? Però segur que hi ha comunitats que són més actives, no? Perquè ho tenen com a més ficat a dins, no? Esclar, si només es mouen aquestes, hi ha gent que no té aquestes ganes de militar amb aquest tipus de concepte, no? Llavors fa que això no acabi avançant, no? Però bueno, és això, gràcies per la informació.
Tu, Francesc. No, només a respondre a nivell sociològic, no, que comentaves, és cert que a les ciutats més petites o els pobles més petits el fet de tenir més facilitat de contacte amb l'administració pública doncs, també moltes vegades facilita la cessió de cobertes i, per tant, engegar projectes des de la ciutadania, no? Perquè tens com més accessibilitat, però tampoc podríem dir que aquest és el principal motiu perquè una de les comunitats, no? O de les comunitats que més estan avançades estan a Barcelona, no? I que han anat obrint moltes portes i que han anat avançant camí. Llavors, aquí sí que rau molt les persones que impulsen això i, com dius, no? Les que estan més avançades són persones més militants, no? I més activistes i que tenen d'entre cella a cella doncs, tirar aquest projecte, o bé perquè venen d'entitats o col·lectius que ja treballaven per això, o perquè són persones que s'han ocupat i s'han entès de seguida i, per tant, han pogut avançar tot això, però també és cert que les primeres impulsores han tingut més dificultats, que han anat obrint moltes portes i que l'idea és que totes les comunitats energètiques que es vagin esdevenint a partir d'ara doncs, tinguin moltes més facilitats i siguin molt més àgils a l'hora d'esdevenir comunitats energètiques i, per tant, això impulsi que sigui d'on sigui com sigui, doncs, que tothom pugui construir la seva comunitat energètica en el seu territori. Aquí la clau serà que es puguin trobar 3 o 4 o 5 persones motivades que vulguin començar ja a fer xerrades de difusió, no? I fer convocatòries presencials. Això ajudarà moltíssim, això ajuda molt, perquè la gent mostra molt interès i anar mica en mica recopilant doncs, totes aquelles persones que vulguin estar informades o fins i tot participar de forma activa. I quan us genteu 2, 3, o sigui, 3, 4 persones seria genial perquè ja us podeu distribuir més les tasques i podeu funcionar. I a partir d'aquí ja veureu com la cosa començarà a créixer exponencialment. I la resposta és aquesta. O sigui, si no ha passat encara és perquè no s'han trobat aquestes 3 o 4 persones, però quan us trobeu i comenceu a dir, va, anem a tirar endavant una comunitat energètica, ja veureu com tot avançarà molt. I no és per qüestions perquè sigui un territori urbà, perquè a Barcelona ja n'hi ha moltes. El tema és això. La qüestió, o sigui, la clau és que es trobin 3-4 persones i a partir d'aquí ja veureu com tot s'anirà accelerant. Mica en mica. Sí, clar, però això, és clar, està lligat amb el fet de que hi hagi gent que tingui el recurs temps per poder-ho fer, no? Llavors està clar que això és una limitació, no? Jo, Francesc, com a últim comentari et recomanaria que ens envies un correu a info@soncomunitats.com si tens ganes i motivació, per tal de que el puguem traspassar cap a la resta de persones de Molins de Rei i ja us podeu començar a organitzar, no? Dient, soc en Francesc, tinc ganes de tirar endavant, i que la gent ja et pugui contactar i començar a organitzar-vos, perquè segur que n'hi ha més gent allà a Molins. Ens consta. Home, si n'hi ha 20 que han manifestat el seu interès, 20 són 20, no? Vull dir, són més de 15 que són els que poseu com a mínim, no? Per exemple. Exacte. Clar, hi haurà algunes persones que sí que voldran participar de forma més activa i hi haurà, però d'altres que, igual la majoria, volen un rol més passiu, eh? Això també s'ha de deixar clar, però bueno, que segurament n'hi haurà de persones que... Segurament que fa falta un estadi de suport diferent diguéssim, perquè ara el suport està molt quan hi ha un grup motor que tira del carro, no? Però si no hi és aquest grup motor, quin suport hi podria haver, no? Quin tipus de suport? M'explico el que vull dir. Sí. Aquí és una de les nostres feines, no? De totes aquestes 20 persones que s'han apuntat a Molins de Rei que vèiem, és mirar d'aquestes 20, això en aquestes pròximes setmanes, mirar quines han marcat, no? Que tenien interès de liderar. Si són 3 o 4 o més, doncs els posem en contacte entre si perquè comencin a construir alguna cosa i amb el nostre suport. I si no surten aquestes persones, doncs parlarem amb les persones que heu marcat que potser no teniu aquest interès perquè conegueu la situació, potser que diu, mira, doncs, potser sí que m'hi puc dedicar una miqueta més, no? I que a partir d'aquí haurem d'anar veient, però primer hem de fer aquesta feina de desglossar les persones que han mostrat interès a liderar el projecte i a partir d'aquí després us anirem informant de com avança el projecte de Molins de Rei. D'acord, moltes gràcies. Vull dir, ja us he dit abans que a mi m'interessen molt les xerrades
i només el fet de pensar què es pot fer per seguir avançant, no? D'acord, doncs fins la propera. Gràcies, Francesc. Ens sortirem i tant. Moltes gràcies, Francesc. I vaja, i amb això doncs, ja acabem la sessió. Així que moltes gràcies per la vostra assistència i seguim en contacte pel mail de Som Comunitats o per qualsevol altre, o a les següents sessions que hi hauran. Així que estigueu atents i atentes i seguim en contacte. Moltes gràcies.